Benvingudes i benvinguts a aquest breu repàs dels complements verbals. Com sabeu, el predicat consta d'un nucli, que és el verb, que pot anar acompanyat d'un o de diversos complements. Aquests es diuen complements verbals. Els complements verbals són els sintagmes que completen la significació del verb. Atès que el verb és l'element que organitza l'oració, aquest demana uns arguments, però també pot demanar complements que no siguin exigits per ell. En aquest cas parlaríem d'adjunts. En aquest vídeo coneixerem dos complements que sí que són exigits o demanats pel verb, com són el complement directe i el complement indirecte. Per tant, són arguments d'aquell. Però també són arguments exigits pel verb, el complement de règim verbal i el mateix subjecte. Anem a començar, doncs, pel complement directe. D'aquests dos arguments anem a conèixer quina és la seva estructura, com podem identificar-los i com podem substituir-los per un pronom. Complement directe quant a la seva estructura. El complement directe és sempre o té la forma d'un sintagma nominal, com per exemple he vist la pel·lícula. El sintagma la pel·lícula funcionarà o no tindrà la funció sintàctica respecte del verb de complement directe, però també pot tindre la forma d'un pronom. L'has portat al cotxe, al peluix? O també la forma d'una oració composta subordinada substantiva. Pregunta si vindràs demà. Si vindràs demà, funcionaria com a complement directe respecte del verb principal. Molt bé. Una remarca importantíssima pel que fa al complement directe. En la nostra llengua no va precedit de la preposició a, com passa, per exemple, en altres llengües, com ara en castellà. Però sí que la portarà si es tracta d'un pronom o en expressions recíproques o ambigües. Per exemple, només t'estima a tu o s'estimen l'un a l'altre. I també serà optativa aquesta preposició a davant dels indefinits tothom, tots o ningú. Per exemple, en aquesta exposició no he ajudat a ningú. També seria correcte dir no he ajudat ningú. Val? En qualsevol cas, la norma general és que el complement directe en la nostra llengua no va precedit de la preposició a. Molt bé. Com podem identificar el complement directe? És obligatori als verbs transitius, perquè si no hi ha complement directe, l'oració perd significat. Val? Semànticament no seria molt correcte dir he vist, hauràs vist alguna cosa. Molt bé. També podem saber que un sintagma funciona com a complement directe si el substituïm per un pronom. I en més d'un 95% dels casos no fallarem si transformem l'oració activa, és a dir, l'oració on suposadament hi ha el complement directe, si la transformem, com dic, a passiva, en què el complement directe farà funció de subjecte pacient. Anem a fer un exemple. Donada l'oració qui m'escriu el projecte, hem d'averiguar si aquest sintagma, el projecte, funciona com a complement directe. Per tant, el podem substituir per un pronom. Qui l'escriu? O bé, podem passar o podem transformar aquesta oració activa a passiva. Aleshores diríem el projecte va ser escrit per Quim i comprovem que el projecte, és a dir, aquest sintagma passa a ser el subjecte pacient de l'oració passiva. I com a conseqüència no hi ha cap dubte que el projecte és el complement directe. I també sempre
és una forma més tradicional de poder identificar el complement directe. S'ha dit que podíem preguntar-li què al subjecte. Per exemple, què escriu Quim? Val? Això es podria posar en marxa sempre quan el subjecte fos animat. Val? I sí que podríem preguntar-li què està fent el subjecte o què escriu o quina acció està fent per a descobrir el complement directe, però sempre i quan insistís que el subjecte siga animat. Val. Per quins pronoms febles hem de substituir el complement directe? Doncs, si el complement directe està definit, és a dir, que va precedit d'un article, un demostratiu o un possessiu, utilitzarem el, la, els, les, o bé els pronoms de primera o segona persona, em, ens, et, ius. Ara veurem exemples. Si el complement directe no està determinat, o bé està precedit per un indefinit o per un quantificador, siga un numeral o un quantitatiu, el substituirem pel pronom adverbial en i mantindrem l'indefinit o el quantificador. I per últim, si el complement directe és neutre, això, allò, o tota una oració, el substituirem pel pronom o. Anem a veure exemples de totes aquestes substitucions possibles. Ahir van trobar la gosseta, ahir la van trobar. Així, el complement directe està perfectament definit per un article. Arxiva aquests exàmens, per favor. Arxiva'ls, per favor. En aquest directe també està definit, el coneixem perfectament pel demostratiu aquests. Però, teniu alguna pregunta? Aquest complement directe està precedit per un indefinit, per tant no està definit el complement directe. I aleshores el substituirem pel pronom adverbial en teniu el, o bé en aquesta oració, porta 5 coberts a la taula, per favor. Vegeu com el complement directe està precedit per un numeral 5, per tant el substituirem pel pronom en, que en aquest cas, com el verb, com la forma verbal acaba en vocal, es transforma en aquesta forma. Porten 5 a la taula. Porteu això al magatzem. Així tenim el cas del complement directe neutre. Porteu-ho al magatzem. Ahir vas explicar que t'havies caigut. És una oració. Val? És una oració composta subordinada substantiva. Com diu la norma, tota una oració, la substituirem pel pronom o. Ahir ho vas explicar. Ahir ho vas explicar. I ara anem amb el complement indirecte, que com sabeu és un altre dels arguments o dels complements exigits pel verb. El complement indirecte és un sintagma preposicional introduït per a o per a. He comprat el regal a ma mare. He portat les claus per a Joan. I també pot ser un pronom. Ens van semblar bones persones. Aquí, a nosaltres. Aleshores, aquest sintagma funcionaria com a complement indirecte. O bé una oració. Vaig dir tota la veritat a qui em va fer les preguntes. A qui em va fer les preguntes és una oració composta subordinada substantiva en el relatiu que funcionaria com a complement indirecte respecte del verb principal. Com identifiquem el complement indirecte? No hi ha cap dubte en aquest cas. Simplement fent-li aquestes dues preguntes al verb. Aquí o per aquí. Substitució pronominal. Quant a la substitució pronominal,
també és una mica més senzill. Pel que fa als pronoms de tercera persona, li o els només té una forma per al singular i per al plural. Val? Li serviria tant per al gènere masculí com per al femení, i els en plural també. Serviria tant, s'utilitzaria tant per al gènere masculí com per al femení. En el cas dels pronoms de primera persona, ens, i de segona persona, et, us, pareu, vigileu, perquè també poden funcionar com a complements directes. Ho veieu així. Ha llegit el conte per a mi, m'ha llegit el conte. He portat això per a tu, t'he portat això. Anem a veure exemples. Has lliurat el treball a la teua professora? Li has lliurat el treball? Fixeu-vos que a la teua professora és femení, però igual. Només hi ha una forma per al femení i per al masculí, que és li. He comprat llepolies a les meues nebodes. Els he comprades llepolies. En aquest cas passa el mateix. A les meues nebodes és femení plural, però com només hi ha una forma per als dos gèneres, doncs substituirem per l'única forma que és els. Els he comprades llepolies. He enviat un regal a una amiga meua. Li he enviat un regal. I per últim anem a fer un repàs a la combinació pronominal del complement directe i del complement indirecte. L'ordre, com passava ja en la nostra llengua llatina, que és la mare de la nostra llengua, com sabeu, l'ordre és, en primer lloc, sempre anirà al complement indirecte i després el complement directe. Insistís, en primer lloc el complement indirecte i en segon lloc el complement directe. Porta el dinar al pare. Porta l'il. Porta l'il. En primer lloc, substituirem al pare per pronom li i en segon lloc substituirem el dinar pel seu pronom corresponent. Dona la raó a Maria. Dona Lila. Val? Han donat l'enhorabona als músics. Els l'han donat. Digues a Manel la veritat. Digues-li la. Laura compra pomes a Lluís. Laura li'n compra. Val? Insistisc. Primer substituïm el complement indirecte a Lluís per la seva forma corresponent i després substituirem el complement directe, que en aquest cas és un complement que no està ben terminat, i el substituïm per la seva forma corresponent, que és el pronom adverbial en. I això és tot en aquest primer vídeo. Gràcies per la vostra atenció.